Soc la Júlia. Jo soc la Paula, les dues tenim 23 anys i hem estudiat el grau de mestre d'educació primària. I fa poc hem tornat a Indonèsia, on hem fet un mes de voluntariat i un mes viatjant. El primer mes vam estar a Papua Occidental, que és com l'última illa d'Indonèsia, i vam estar a un poble molt petit que es diu Sao Sapor, visquent a casa de la directora de l'escola adventista, i llavors aquesta casa també era una casa d'acollida, on nenes que vivien a les muntanyes o vivien lluny de les escoles, durant tot el curs vivien allà. Llavors el voluntariat el vam fer amb la ONG Nou Sol d'aquí a Girona i consistia en fer classes al matí d'anglès, tant a l'escola superior com a l'escola primària, i després a la tarda doncs, també fèiem classes extraescolars, per dir-ho d'alguna manera, a la gent que venia. Bé, des de feia temps teníem ganes de marxar, de poder experimentar alguna cosa així, de viatjar fora, ja no només dins d'Europa, i feia temps que buscàvem fins que ens vam posar en contacte aquí amb l'Espai Jove, amb l'Estació Jove, i vam explorar diferents ONGs i vam trobar aquest projecte que ens va interessar. Doncs el que ens ha portat aquesta experiència, primer a nivell professional, experiència professional en el camp, i després a nivell personal l'oportunitat de conèixer noves cultures, eliminar molts prejudicis, ampliar horitzons. Hem hagut d'aprendre a improvisar a tope. No sabíem mai, per exemple, en quina situació a l'aula ens trobaríem i... Clar, tampoc coneixíem els nens perquè n'hi havia moltíssims per aula. Llavors les activitats s'havien d'anar adequant al moment, bàsicament. Doncs el que més destacaríem d'aquesta experiència del voluntariat és la valoració i l'agraïment cap a la feina de mestre. Així que la nostra feina més important, per dir-ho d'alguna manera, era motivar els infants per seguir estudiant, per encoratjar-los amb els estudis. I d'altra banda també a nivell emocional ens han portat moltes experiències també, i el tema de la comunicació, hem après també a comunicar-nos ja només amb la mirada o amb gestos o amb el somriure només ja s'establien aquests vincles. A l'hora de fer aquest viatge potser el que ens ha sigut més fàcil ha sigut conèixer gent nova i fer contactes perquè ens portin o ens ajudin a arribar a altres llocs on volíem anar o que ens aconsellin. Sí. El que ens va resultar més difícil, que al final ho vam superar molt bé, va ser les potser 2 primeres setmanes, així com una mica més d'adaptació en un lloc on no coneixíem. A més, no teníem gaire llum, ni internet, ni aigua, ni intimitat. Tampoc. I llavors tampoc podíem contactar amb les nostres famílies per explicar-los tot. Així que, en el moment que decideixes fer un viatge d'aquestes característiques, potser anar amb la ment completament oberta i amb la idea que et pots trobar qualsevol cosa. Dependrà de la teva capacitat d'adaptació que puguis gaudir-ho més o menys. Si hi ha algú que li agradaria viatjar en aquesta part del sud-est asiàtic, per exemple, el primer de tot, tenir temps per poder ser flexible amb els plans. Va bé tenir les idees de saber on voler anar, però cal ser flexible i zero expectatives perquè és llavors quan més gaudeixes. Aló, nama saya Júlia. Aló, nama saya Paula.